Centenars de persones han pujat aquest dilluns 23 de juliol a la presó del Puig de les Basses de Figueres per donar suport a les preses polítiques i exiliades. Amb el lema Cap dona en l'oblit s'han llegit cartes de Dolors Bassa, Meritxell Serret, Marta Rovira, Ana Gabriel, Clara Ponsatí, Carme Forcadell i Tamara Carrasco. Hi han posat veu Marta Felip, Mireia Mata, Natàlia Sánchez, Merche Ruiz, Bel Olit i Liz Castro per denunciar 4 mesos d'injustícia, en diversos moments molt emotius i reflexius. Però jo us demano, sisplau, que mireu quina unitat que hem tingut les dones, quina capacitat d'unir-nos, quina sororitat que estem practicant, seguint l'exemple de la Dolors, de la Carme i de la Marta, que ens diu lluiteu junts, lluiteu juntes, perquè junts i juntes farem la república lliure i feminista. No oblidem per què són a la presó les nostres preses, per què són a l'exili les nostres exiliades i per què estan encausades les nostres encausades. No hi són per les molles, no hi són per el qui dia passa any empeny, no hi són pel repartiment de cadires, no hi són per jocs de segona, hi són per la llibertat de tots nosaltres. I per tant, ja que hi són, honorem-les aconseguint-la. Estic serena i tranquil·la, en la tranquil·litat que dona saber que he complert amb el meu deure com a presidenta del Parlament i que em vaig mantenir lleal a la gent que em va votar. No estiguis trista. I això ho dono a tots vosaltres també. No estigueu tristos. Gaudiu de la llibertat i abraceu les persones que estimeu. És el que més trobo a faltar. Abraceu els meus fills. Ens retrobarem en llibertat i ho celebrarem. Visca! Des de les 8 del vespre s'havien cantat cançons protesta de Raimon, Maria del Mar Bonet i Lluís Llach, entre d'altres, i per acabar s'ha llegit un manifest i s'ha recordat el perfil de les empresonades i exiliades. En aquests moments és més important que mai recordar les dones que ens han precedit i que ens han obert camí en les diferents lluites, defensant sempre la llibertat. Les dones polítiques republicanes que van viure a l'exili, suportant la manca de reconeixement a la seva tasca. Les dones dissidents de la dictadura que patiren vexacions, tortura i execucions i que són enterrades encara en fosses que el Regne d'Espanya no permet exhumar. Les nostres àvies que van veure com el món de la república que els oferia un futur ple de possibilitats s'esfumava i es substituïa per un món domèstic fosc de reclusió i subsistència. Després de cantar els segadors, la colla castellera de Figueres ha aixecat diversos pilars per posar punt final a la concentració.